Comencem el programa d'aquesta setmana parlant de la nova normalitat. Comentarem l'episodi de pluges i baixes temperatures de la passada setmana. Coneixerem el projecte solidari de la botiga Eslale. Sabrem com es prepara l'obertura de la piscina i del centre esportiu municipal. Repassarem el darrer cap de setmana de Vilafranca es queda a casa. Comencem! A Xerti Benassal, Rubén Roda Fisioteràpia. Vine a conèixer les nostres instal·lacions i serveis. A Rubén Roda Fisioteràpia, solucions personalitzades a cada problema. Si no hi ha dos persones iguals, tampoc hi ha dos lesions iguals. Cervicàlgies, lumbàlgies, artrosi, radiculopaties, tendinopaties, ciàtiques, correcció postural... Quin és el teu problema? Fisioteràpia general i esportiva. Rehabilitació, ecografia, electropunció, punció seca, massatges esportius... La vida sense dolor és molt més vida. A més, et presentem el nostre servei exclusiu de biomecànica del ciclisme. El sistema definitiu per adaptar la bicicleta al teu cos. Trobaràs millora 100% garantit. Rubén Roda Fisioteràpia, a Xert i Benassal. Vine a Rubén Roda Fisioteràpia. Posa't en bones mans. Com va? Anar fent. Saps què m'han dit? A veure... Hi ha una nova normativa municipal d'animals de companyia. No me digues. I què diu? A partir d'ara, els gossos hem d'anar sempre lligats. Cal recollir els excrements sempre. I cal que estiguem sense aix a l'Ajuntament. I això? Com s'ha de fer? Mira, vés amb el teu amo a les oficines de l'Ajuntament i ompli un formulari. I quan ho tingues fet, l'Ajuntament te regalarà un portabossetes per recollir els excrements. Ostres, infermaré el meu amo. Sí, l'incompliment pot suposar una sanció de fins a 600 euros. Oh, merda! La bona convivència és responsabilitat de tots. Hola, benvinguts al primer programa de televisió de Vilafranca de l'estiu. La finalització de l'estat d'alarma el passat dissabte per la nit ha donat pas a la nova normalitat. La mascareta, la distància interpersonal i la higiene de mans continuen sent allò més important per prevenir contagis. Un dels canvis més importants és la llibertat de moviment dels ciutadans per tot l'estat. Vilafranca, juntament amb tot el territori espanyol, ha iniciat la nova normalitat després de la crisi sanitària provocada pel coronavirus. El dilluns ha estat la primera jornada sense estat d'alarma després de 98 dies de restriccions que han marcat la nostra quotidianitat. La Generalitat publicava el dissabte el decret que regularà la nova normalitat a tot el territori. Així, entre les mesures més destacades que arreplega aquesta normativa, trobem l'ús obligatori de mascaretes en espais tancats i a l'exterior, sempre que no es puga mantenir la distància de seguretat. També remarca la importància de mantenir un metro i mig de distància de seguretat, així com de garantir les mesures d'higiene personal i la desinfecció i neteja dels espais públics. Els aforaments en els establiments es mantenen de forma generalitzada, en el 75%, tot i que les terrasses ja poden estar al 100%. Les restriccions de mobilitat s'han acabat i ja és possible desplaçar-se per tot el territori espanyol sense cap restricció. Pel que fa a les residències de majors, el govern valencià manté encara el control sanitari amb mecanismes per a garantir la prevenció, la detecció i l'atenció. ¡Vos agrada la ópera! Por
tota l'òpera en tota la seva dimensió a les places i als pobles de la província de València. Volem que sigui un espectacle vistós, com que sigui fàcilment reconeixible com a òpera, i també els intèrprets, els cantants, són de molta qualitat, i això a mi també com a director també em permet com fer-los fer coses i fer-los arribar a llocs que tampoc són massa habituals. Però jo crec que tot això ajuda a que l'espectacle sigui més atractiu i més, sobretot més accessible, més comprensible. És una activitat lúdica, festiva i a més per a disfrutar-la. Evidentment, com és la música és un art i els arts són per a disfrutar-lo, es produeixen goig, bàsicament, i jo crec que aquesta experiència està garantida. El tutor burlat. Dimecres 1 de juliol a les 21 hores a la plaça d'en Blas de Vilafranca. Entitat Ajuntament de Vilafranca i Vilafranca Capital Cultural Valenciana 2019-2020. Les tres primeres setmanes del mes de juny han estat les més fresques i plujoses des de fa molt de temps. Una pluja insistent que ha caigut de manera plàcida i que servirà per augmentar les reserves en els aqüífers durant l'estiu. Aquest any 2020, el final de la primavera ha estat un dels més atípics des de que es conserven dades. Tot i que el mes de maig va ser bo quant a temperatures, el de juny ha presentat registres més propis del mes de març. Al llarg de la passada setmana es van registrar mínimes de 8 graus i màximes de 15. Pel que fa a la precipitació, des del dia 15 s'han enregistrat 90 litres per metre quadrat a Vilafranca, segons dades de l'Agència Estatal de Meteorologia. Cal destacar la pluja del passat dijous 18 de juny, quan van caure fins a 47,5 litres per metre quadrat en poques hores. Això va fer brollar ràpidament barrancs i barranquets. La nota positiva d'aquestes precipitacions de juny és que no ha caigut ni granís ni ha hagut aparell elèctric. Per això, tot i el mal temps, la pluja ha estat molt benvinguda per al camp i per a les reserves dels aqüífers. Des del cap de setmana, les temperatures han començat a pujar i ja ens trobem en registres més propis de l'època en què ens trobem. La botiga vilafranquina Slale ha llançat un projecte solidari amb Colòmbia. Tots els beneficis recaptats de la venda del gel hidroalcohòlic es destinaran a ajudar els habitants del municipi colombí de Gómez Plata. La pandèmia del coronavirus ha fet aflorar la part més solidària dels éssers humans arreu del món, també a Vilafranca. I és que des de la botiga Slale s'ha llançat un projecte solidari per recaptar fons i ajudar la localitat colombina de Gómez Plata. La gran demanda de gel hidroalcohòlic que s'ha produït els darrers mesos ha fet que aquests comerciants pensaren en destinar els beneficis íntegres de la seva venda a aquesta localitat colombina d'on és originària una família local. Sí, pues volíem ajudar al poble de Gómez Plata, que és el poble de Felipe, i volíem enviar una ajuda. I no sabíem molt bé com enfocar-ho també perquè la gent se ficaré dins i coneguin també el poble i les necessitats que se creen, perquè no tots tenen la sort d'estar en una zona de benestar i social. I entonces vam decidir que demanar diners és mala època i és difícil. Entonces vam dir, pues, farem un producte que a més és beneficiari per a tots perquè és un producte que té molta demanda ara
i els beneficis es destinarem allí. Així, per 4,95 euros podem adquirir l'ampolla de 500 mil·lilitres i per 2 euros la de 100 mil·lilitres, higienitzar les nostres mans i alhora contribuir a que les famílies d'aquesta localitat de l'altra banda de l'Atlàntic puguen tenir accés a allò més bàsic. Els diners recaptats es destinaran al subministrament d'aliments a través dels propis comerços de Gómez Plata i també a la distribució de medicaments, si és possible. A banda, també es costejaran les factures de subministraments bàsics com la llum o l'aigua. Pues la idea és, com nosaltres coneixem la gent d'allí, són familiars, amics de la infància de Felipe i bueno, jo també tinc molts amics. Entonces, directament se distribuirà a comerços locals, nosaltres pagarem les factures i ells, els comerços, que a part d'incentivar-los també, que és una manera de pues, millorar l'economia d'allí també, pues, repartiran menjar i després el tema de medicaments està més difícil, però n'hi ha gent que realment necessita medicaments també, s'intentarà per ahir. I el pagament de, pues, per exemple, el tall de subministre de llum, que si no fas efectiu un pago, pues, eres un número i te la tallen i ja està. Entonces pues, faríem efectiu un pago que a lo millor pues, para si són 5 o 6 euros i allí li suposa el tall del subministre. La campanya fa només alguns dies que s'ha llançat, però fins al moment ha tingut una bona acceptació entre els vilafranquins i vilafranquines. I és que després de tants mesos de tancament i de confinament a les cases, la sensibilització de la gent envers els altres ha augmentat. Esperem que aquesta llau de solidaritat no siga passatger i continuï més enllà de la pandèmia i es faci ser millors persones. Com que directament no demanes els diners, sinó que ells també s'enduen un producte, la gent crec que té més acceptació. Que no, que jo estic molt contenta, inclús hi ha hagut gent que em dona diners perquè realment han fet la seva compra ja d'alcohol i no necessiten el producte. Perquè realment és el que ens ha de quedar de tot això. Perquè, com he dit, no tenim tots la sort d'haver nascut al mateix lloc o en la mateixa situació. Entonces, jo tinc fe en que sí. Hem arribat a un punt molt fondo de la vida. I crec que és l'oportunitat de veure pues, lo que tenim bo, lo que és superficial i lo que és evidentment important. La piscina i el centre esportiu de Vilafranca obriran les seues portes al públic de nou el proper dilluns 29 de juny. Ara bé, com tot en l'era post-coronavirus, les instal·lacions esportives d'esport i de lleure vilafranquines no estaran exemptes de mesures d'higiene i seguretat que els seus usuaris caldrà que seguisquen. Les instal·lacions esportives i de lleure de Vilafranca obriran la propera setmana. El dilluns ho farà la piscina exterior i al llarg de la setmana el centre esportiu. Com marca la normativa sanitària, l'aforament estarà limitat al 75% de moment, el que equival a unes 150 persones. Tanmateix, el sistema d'entrada es mantindrà com en anys anteriors amb abonaments i entrades diàries. Enguany, tenir l'abonament no garantirà l'accés si l'aforament de la instal·lació està complet. A més, la gespa es delimitarà en parcel·les de 2x2 per poder garantir la distància de seguretat entre banyistes i hi haurà també servei de terrassa. Els abonaments i les entrades funcionarem igual, 30 euros els adults i 18 els xiquets, amb les entrades de dia soltes. Com funcionarem en aforaments, tindrem la gespa en parcel·les de 2x2, on mantindrem aquesta seguretat entre persones i cada parcel·la la podrà utilitzar només un client de la piscina o bé una unitat familiar. Una vegada estiguen completes les parcel·les, l'aforament està complet, per tant no se podrà accedir a la instal·lació i d'ahí implica també pues, una miqueta la compra de l'abonament o l'entrada individual. Si tens l'abonament de tot l'estiu i l'aforament de la piscina està complet, pues, no podràs accedir a la instal·lació. S'establirà un accés d'entrada i d'eixida per evitar aglomeracions i se seguirà un protocol de neteja de dutxes, pomps, lavabos i baranes de 6 vegades al dia.
També disposarem de servici de terrassa amb tres taules per a fer la, si vols dinar o fer una toma, només en accés de clients de consum de bar. L'accés serà per la porta habitual de sempre, tindrem un passillo d'entrada i un passillo d'eixida perquè no tinguem creuaments d'aforo. Tindràs que esperar-te a que el personal d'OB Socorrisme o recepció te doni accés a la instal·lació per tal de controlar l'aforament i que no ningú pugui quedar-se fora. Pel que fa al centre esportiu, s'obrirà al públic amb cita prèvia que caldrà reservar telemàticament. La piscina coberta només es podrà fer servir per a nedar i no se superarà els 2 nedadors per carril. A més, el temps d'activitat estarà limitat a 45 minuts per esportista. Pues bé, si no passa res, com has dit, a partir de la setmana que ve està prevista la reobertura de la piscina climatitzada i del gimnàs. Començarem amb cita prèvia. La gent que vulgui vindre igual a nedar com al gimnàs tindrà que fer una preinscripció, diguem, per a poder fer ús de la piscina. Ja facilitarem la forma de fer-ho, serà segurament per una aplicació telefònica o per un enllaç de web, també per telèfon. I res, simplement això, comentaré l'aforo que hi haurà en la piscina climatitzada. Solament se podrà nedar en 2 persones a l'hora per carril, total un aforament de 10 persones durant l'hora. Segurament els torns seran de 45 minuts aproximadament. I res, intentar que la gent no acudisca la del mateix torn tots a l'hora per evitar que hi hagi molta acumulació de gent. Avisarem nosaltres a qui no la tenen que acudir. I res, simplement això. L'ús del gimnàs també es farà de manera individual, ja que durant l'estiu, com és habitual, no hi ha activitats dirigides. Sí, durant l'estiu, per lo menos hasta el setembre, les activitats dirigides tant de gimnàs com de piscina queden aplaçades. A partir de setembre esperem que puguem tornar tots una altra vegada a la normalitat, però el que és l'estiu, en principi, com han comentat, aforament limitat, en cita prèvia i sense activitats col·lectives. Tant per a la piscina exterior com per a les instal·lacions esportives interiors, els vestuaris estaran tancats al públic, tot i que es podrà fer ús dels lavabos, així com de les dutxes exteriors després de cada activitat. Per un altre costat, tampoc podrem tindre habilitats al públic els vestuaris amb les dutxes. Sí que és veritat que tindrem la de si fora per a pegar una rentadeta i llevar-te el cloro després de l'activitat i els banys per a poder pues, canviar-te una miqueta el banyador i anar tancat a casa, però en accés en els vestuaris que tenim en la piscina climatitzada estarà tancat al públic. Sembla que a poc tot torna a la normalitat, encara que, com en tots els àmbits de la vida, caldrà acostumar-nos a la nova normalitat també en l'esport i el lleure. A Xert i Benassal, Rubén Roda Fisioteràpia. Vine a conèixer les nostres instal·lacions i serveis. A Rubén Roda Fisioteràpia, solucions personalitzades a cada problema. Si no hi ha 2 persones iguals, tampoc hi ha 2 lesions iguals. Cervicàlgies, lumbàlgies, artrosi, radiculopaties, tendinopaties, ciàtiques, correcció postural... Quin és el teu problema? Fisioteràpia general i esportiva, rehabilitació, ecografia, electropunció, punció seca, massatges esportius... La vida sense dolor és molt més vida. A més, et presentem el nostre servei exclusiu de biomecànica del ciclisme. El sistema definitiu per adaptar la bicicleta al teu cos. Trobaràs millora 100% garantit. Rubén Roda Fisioteràpia, a Xert i Benassal. Vine a Rubén Roda Fisioteràpia. Posa't en bones mans. El canal Vilafranca es queda a casa vivia aquest cap de setmana la seva darrera edició d'aquesta temporada. Una edició amb activitats culturals de tot tipus. A més, es va agrair la participació altruista de tothom, element indispensable de l'èxit d'aquesta iniciativa. Dissabte 20 i diumenge 21 es posava el punt i seguit a les emissions del canal de YouTube Vilafranca es queda a casa, una iniciativa que ha acabat sent tot un èxit, amb 32.000 reproduccions i 500 subscriptors. El dissabte hi havia un contacontes amb titells i sombres, la rateta que ganava l'escaleta, amb Aleix Mestre, Ariadne Mestre, Sònia Mestre i Xavi Montfort. Perquè jo puga saber, a veure, quina veu fareu? Ai, no, no, no m'agradeu gens amb aquesta trista veu. El gos va marxar, trist.
i va passar per davant de la casa de la rateta un porquet. Rateta, rateta, tu que neix tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? Perquè ho puga jo saber. A veure, quina veu fareu? Ai, no, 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 no. No m'agradeu gens amb aquesta ronca veu. I després va arribar un nànec molt polit i en veure la rateta li va dir... Rateta, rateta, tu que neix tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? Perquè jo ho puga saber. A veure, quina veu fareu? Quac, quac, quac. Ai, no, no, no m'agradeu gens amb aquesta forta veu. Passava les hores un gall molt presumit i quan va veure la rateta li va dir... Rateta, rateta, tu que neix tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? A veure, perquè jo ho puga saber, quina veu fareu? Quic, cricu! Quic, cricu! Ai, no, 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 em despertaríeu cada matí. I vet aquí, què passa per davant la casa de la rateta? Un enorme bou. Ai, rateta, rateta, tu que neix tan boniqueta, que et voldries casar amb mi, jo que sóc tan bon fadrí? Ai, no, no, no m'agradeu gens ni miqueta amb aquesta veu tan greu. Després, Cinta Pitar, que ens parlava sobre la pel·lícula francesa Los 400 Golpes, del director François Truffaut. Per la seva banda, Jaime Vives va fer una ressenya del llibre El alquimista de Paulo Coelho. Me es muy difícil elegir entre tantas obras maestras que tiene el cine y entre tantas que tengo como favoritas. Pero quizá porque soy maestra, porque he trabajado con niños toda mi vida y porque como persona me afecta todo aquello que hace que un niño tenga una infancia dura, una infancia donde el cariño y el afecto brillan por su ausencia, me he decantado por una película que para mí es magnífica y que está considerada una de las mejores del cine francés. Su título es Los 400 golpes, su director François Truffaut. Los 400 golpes es la ópera prima de Truffaut. Está rodada en 1959 y ganó el premio al mejor director en el Festival de Cannes, además de muchos otros premios y reconocimientos. En ella cuenta la vida de un niño de 12 años, Antoine Doinel, una vida muy similar a la de Truffaut y que muchos consideraban autobiográfica y que el propio Truffaut desmiente aunque admite muchas coincidencias entre su infancia y la de Antoine, como el de ser hijo de madre soltera o el paso de ambos por el reformatorio. No és fàcil triar un llibre de tants i tants que n'han interessants per totes les biblioteques, però la veritat és que tampoc m'ha costat massa decidir per este que tinc a les meves mans. És un d'aquests llibres que vaig llegir ja fa uns quants anys i em va impactar de tal manera que l'he tornat a llegir de tant en tant. Este és el llibre en qüestió, és L'alquimista, de Paulo Coelho, i ja estic per recomanar-ho. Recomanar un llibre no és prou. Voldria trobar les paraules adequades per a despertar l'interès per a llegir-lo. Conèixer l'autor és interessant i molt important a l'hora de llegir un llibre. No vaig a parlar-vos de la seva biografia. Si vos recomano que entreu a Google, busqueu Paulo Coelho i trobareu complida informació de les seues peripècies al llarg de la seva vida. Únicament dir-vos que va néixer el 24 d'agost de 1947 al Brasil. En l'actualitat és un dels escriptors i novel·listes més llegits del món. Més de 320 milions de llibres venuts, quasi res, 320 milions de llibres, en més de 170 països i està traduït a 82 llengües. És l'escriptor amb més número de seguidors a les redes socials, això que està ara tan de moda,
nada menys que té 30 milions de seguidors en Facebook i 15 milions en Twitter. Ara mateix és conseller especial de la UNESCO i missatger de la pau a Nacions Unides. Seguidament, la modista Rosa Maria García donava idees sobre com decorar una falda vaquera. Quan començarem a fer el cordonet a la màquina, primer s'ha de començar ben... has de mirar quines són les línies principals, les que vols que queden millor. Així, en aquest cas, seria tot el borde de la cara i el que simula el coll és el que deixarem pel final, que és el que volem que ens quede millor. Llavors començarem primer fent totes les altres eixides del moño. En un moment que hi hagi dos eixides del moño, dos línies del moño o d'una altra cosa que vulguis fer, primer comences per una i després l'altra, que es comença des del principi, perquè no se vegi el començament de la primera. Veus? Ja està. Remates detrás. Per detrás, la veritat és que no se quede molt limpio perquè vas passant tot el rato fils. Però en aquest cas m'estimava més que tots els puntets anaren mirant en la mateixa direcció. Veig que quedaria més bonic. Aquesta que tenia. No? Aquesta, la cara de la nostra xica. No? Ja tenim el resultat acabat. La veritat és que m'he quedat molt, molt satisfeta. Hem treballat un poquet, però jo crec que ha quedat molt xula i molt divertida. El grup de sevillanes de Vilafranca mostrava el ball de la primera part de la quarta sevillana i Sergi Altava feia la setena sessió musical al Perxi. Ara anem a explicar com fer els braços de la primera part de la quarta sevillana. Per començar, fem un pas de sevillana de 7 i baixem i pugem el braç esquerre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Fem dos colps en la cama esquerra amb els braços pujats i ara fem una volta i els braços baixaran i pujaran. Volta cap a l'esquerra. Ara faríem un pas cap avall en la dreta, per tant baixaríem el braç dret. I ara fem dos passos cap atràs i el braç dret torna cap amunt. Ara faríem dos colps en la dreta amb els braços amunt i una volta cap a la dreta, i els braços baixen i pugen. Ara faríem un pas cap avall en l'esquerra i baixaríem el braç esquerre, i ara, per fer la passada de 7, pujaríem a través del braç. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ara anem a fer la quarta sevillana, la segona part en braços. Venim d'una passada. Començarem en un pas de sevillana de 7. Pugem braços. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ara anem a fer escareus. Primer baixarem el braç dret i després el braç esquerre. 1 i 2. Pico punta, primer el dret i després el esquerre. Pico punta dret, pico punta esquerre. Un altre careu, primer el dret i després el esquerre. Pugem els braços i els baixem per pegar la volta. I una passada de 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Anem ara en la tercera part de la quarta sevillana en braços. Comencem en un pas de sevillana de 7, baixant el braç esquerre. 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. Ara per escareos, primer farem braç dret i després braç esquerre. Dret, esquerre, dret, esquerre, dret, esquerre i dret, esquerre. Escoba, apoyo, volta i tanquem. I és la segona estrena, és de Charango, el nou disc que ha tret, nou i últim disc. L'he escoltat i esta m'ha aparegut un temazo. La foguera, Charango, esa cumbia ahí.
foguera, on cremar tota la pena, per deixar enrere el temps, per renéixer de la cendra. Amb el veure de les bruixes vam omplir-nos de saviesa, per fugir de la pell, sentir bategar la terra. La terra que balla! Portem la terra dins, les ales noves, sense fantasmes, girant els astres com un tresor. Les ales noves per volar lliures, com aquest riure que neix del cor. Porto el foc de la foguera de Sant Joan, que crema la pena, crema la pena. Porto el foc de la foguera de Sant Joan, sota les estrelles, un gran foc de fusta vella, crema com el destí, cobra totes les finestres. Portem la terra dins, les ales noves, sense fantasmes, girant els astres com un tresor. Les ales allà. Porto el foc a la foguera de Sant Joan, que crema la pena, crema la pena. Porto el foc a la foguera de Sant Joan, per cremar tot allò que ens fa mal. Que canti Toma. La plaça, que en torni a cantar. No volem veure com balleu esta cúmbia. El diumenge, Guillem Monferrer realitzà una visita guiada virtual a l'església Santa Maria Magdalena, explicant com es va construir i algunes de les curiositats de l'edifici. El temple parroquial de Vilafranca, obra sòlida i harmònica del Renaixement valencià, respon a la dinàmica artística del moment de la seva construcció, ja que presenta elements renaixentistes només en detalls decoratius com els capitells mènsula, les claus de les voltes i les portades exteriors i interiors, mentre que no altera la tècnica constructiva ni la concepció espacial, que és gòtica. L'església té planta longitudinal, amb una sola nau rectangular, absis poligonal, presbiteri elevat a la resta de la nau, quatre trams de capelles laterals entre contraforts no comunicades entre si i cor situat als peus, al que s'accedeix mitjançant unes escales de pedra. A més, posseeix capella darrere del presbiteri, flanquejada per dos sagristies, la menor i la major, així com capella de la comunió, ubicada en el tram de la tercera capella del costat de l'Evangeli. Es tracta d'una capella barroca, de planta centralitzada de creu grega, de braços simètrics, amb cúpula. Entre la segona i la tercera capella, a un costat i a l'altre de l'església, integrats en la seva estructura, apareixen també dos púlpits elevats per a l'explicació dels sermons, al que s'accedeix a través de xicotetes portes amb senzilla ornamentació renaixentista. Tota la pedra utilitzada per a la seva construcció va ser portada d'una pedrera de la partida del Bobalà de Vilafranca. Els seus murs
són de llosa i pedra tosca, amb calç i arena per argamassa. Les portades i els cantons del temple estan fets amb carreus. La teulada, coberta amb teula àrab, és a dos aigües, incloent les capelles. L'armadura és de fusta. El conjunt de la coberta, entenent com a tal la volta, els arcs, els nervis, les pedres clau i els capitells mènsula, és una de les parts més atractives de l'interior del temple. La seva singularitat radica en la mescla de sistemes constructius. Al tractar-se d'una volta de nervadures gòtiques, seguint les normes de construcció tradicional, combinada amb un sistema de suport i una decoració típica renaixentista. La volta de creueria està dividida en tres trams iguals i un altre major que correspon a l'absis. El seu pes s'arreplega en els contraforts, en el punt on es reuneixen tots els arcs de la volta, és a dir, en els capitells mènsula historiats. Aquests representen dos serafins i 10 apòstols que pareixen treure el cap a la nau, identificats per mitjà dels seus atributs que porten a la seva mà dreta i un pergamí o un llibre a l'esquerra. Així mateix, el punt de conjunció dels nervis diagonals està reforçat per les respectives claus amb escultures, sent la central major que les que la rodegen. Tota la temàtica escultora i representació iconogràfica és extraordinària. Crida poderosament l'atenció la volta de l'absis, creuada de nervadures gòtiques que s'entrellacen unes amb les altres formant una capritxosa estrela de 6 puntes, com una fulla palmiforme. I també la volta del cor, que es sustenta per una volta nervada que descansa quasi la totalitat del seu pes en un arc frontal de gran bellesa i atreviment. A més, és quasi pla aquest arc, prou rebaixat i de l'amplària de la nau. I les seues pedres claus tenen com a temàtica comuna la música, representant àngels músics. A continuació, les estudiants de l'IES, Carla Monfort, Tifa Nadir, Laia Tena, Nerea García i Nihal Rogdi, recomanaven pel·lícules de diferents temàtiques. Hola, sóc Nihat i avui us vaig a recomanar dos pel·lícules musicals. La primera pel·lícula és Coping Beethoven, que és una pel·lícula dirigida per Agnieszka Holland, que, vaya nom, està basada en una ficció dramàtica centrada en els últims anys de la vida creativa del compositor Ludwig van Beethoven. I bueno, esta pel·lícula tracta sobre que Beethoven està acabant la novena sinfonia, però com és ja completament sord pobret, Anna Holtz, que l'admirava molt i volia ser compositora, encara que abans les dones no eren compositores, no hi havia ninguna dona compositora, però ara en plan, ja s'ha normalitzat la cosa. I bueno, que tots els dos junts ho van aconseguir i van acabar la novena sinfonia. Després, si no m'equivoco, esta pel·lícula va guanyar els Premis Goya 2007. I bueno, que crec que és una pel·lícula molt xula i que val la pena mirar-la, ja que este compositor va ser i encara és, en plan famós. I això. I la segona pel·lícula és We Are Your Friends, que és una pel·lícula del 2015 dirigida per Max Joseph. La pel·lícula tracta sobre un DJ jove que vol pues triomfar en la indústria de la música i per aconseguir això, òbviament, que superar i aprendre els seus errors, té que arreglar, trencar i coses per a no posar el seu futur en perill i això, que al final arriba l'èxit. I crec que esta pel·lícula també és molt xula perquè tracta sobre una cosa que passa en un dia i crec que està xula també per veure-la. I això, espero que disfruteu de les pel·lícules que us he recomanat jo i les meves companyeres. Hola, sóc Nerea i us vaig a recomanar tres pel·lícules basades en fets reals. La primera pel·lícula és Titanic, que és una pel·lícula
estatunidenca, produïda i dirigida per James Cameron el 1997 i que parla de l'enfonsament del vaixell RMS Titanic. La pel·lícula parla de la història d'amor de Jack i Rose. Aquests són membres de diferents classes socials que s'enamoren en el viatge inaugural del vaixell el 1912. Inesperadament, la nit del 12 d'abril de 1912, el Titanic xoca contra un iceberg i posa en perill la vida dels més de 2.200 passatgers que hi viatgen a bord. Recomano aquesta pel·lícula ja que hi ha moltes escenes on hi ha aventures i també hi ha molt de romans, ja que conta la història d'amor de Jack i Rose. La segona pel·lícula que vos recomano és 100 metres. És una pel·lícula espanyola dirigida per Marcel Barreda el 2007. Conta la història de Ramon Arroyo. Ramon és un home al que tot li anava bé fins que el seu cos va començar a fallar. Després de moltes proves li diagnostiquen una malaltia autoimmune anomenada esclerosi múltiple. Després de dir-li que durant un any no podria caminar ni 100 metres, ell decideix fer un Ironman. Recomana aquesta pel·lícula perquè t'ensenya que a pesar de les coses es posen molt malament, pots aconseguir allò que vols amb esforç i treball. La tercera pel·lícula és Bohemian Rhapsody, una pel·lícula britànica-nord-americana dirigida per Bryan Singer el 2018. Parla de la vida de Freddie Mercury i del seu grup de rock Queen. En la pel·lícula es mostra la vida de Freddie Mercury des que va crear el grup Queen fins a que mor per sida. Recomano aquesta pel·lícula a les persones que ens agraden les cançons de Queen perquè poden descobrir com es va crear i els bons i els mals moments que van passar per arribar hasta la fama. Després Marc Vicente i Miguel Balfacón ens parlaven sobre el món del rap, un estil musical que va guanyant adeptes entre la gent jove del qual són compositors i cantants. I bàsicament, ell se va ser el punt en què vaig començar més. Primer sí que veia batalles a YouTube, raperos i això sí que seguia, començava a seguir més. I ahí va estar les nostres arrels. No te creus, jo te veia tu fer batalles en un altre. A mi m'agradava el rap, però te veia tu fer batalles en un altre i dic, ostres, podria aprendre jo també. Podries aprendre. Ah, sí que jo en aquest sentit sí que vaig tirar de tu. I ara estàs loco, veu? És que... Bueno. A veure. Seguim. La segona pregunta. Què és el rap per a nosaltres? Què és el rap per a nosaltres? El rap, per a mi, ha tingut com fases. Jo primer era per a, jo què sé, per a escoltar música, per a desfogar-me, però a poc, a mesura que descobrisses el rap, descobrisses que pots fer amics, descobrisses que pots escriure, que te pots desfogar, cada vegada més s'ha anat implantant, per dir-ho d'alguna manera, en mi. I ara jo, avui en dia, m'agrada escriure per gust, per a qualsevol, per a jo què sé, llevar-te pressió, tensió. Exacte. Jo opino igual, vull dir... I ara mateix, ah, pues... Primer, comences com un hobby. Sí. Comences com un hobby de dir, ai, que guai, pues tinc un temps lliure, tal, vaig a fer això. Mm. I ara és com quan entres en algo que després no pots eixir, però que no és roïn realment. Per lo que hem dit ara que, pues, quan hem anat creixent i això, que hem començat a escriure, no sé, t'ajuda molt a desconnectar i alguns dies aixina que a lo millor estàs pitjor per la situació, la circumstància que s'hagi pogut donar, pues escrius, no sé, és un rotllo que m'agrada molt, ja no només en les batalles, sinó que pots escriure i és un món, realment. He descobert una adicció insòlita, Balfagón en el audio. És el Bonillo, bro. I aquí Helio. Yeah. Dáselo. Okay.
La vida es una corriente que no puedes desprender. Algo que desde bien crío el camino me lo hizo ver. Me llevó a la orilla y allí me hizo acontecer. La reflexión de un niño con pánico al conocer. Hoy esculpo cada piedra que me complicó el ayer. Vi que no es invidente el ciego, sino el que no quiere ver. Es el lienzo en blanco mente para ampliar su saber. Atrapado en cuenta atrás por su rechazo a aprender. Echa a volar el que no puede correr. Razones para sonreír hay más de 100. Y esperéis seis personas que siempre han fet pedra la meua pared. No he perdut mai el sentiment de ple. Ética SRAP, moralismo poético en las venas. Verás ese espejo, ya no te acompleja. Nace la llaneza en tu sujeto, que así sea. Si se entre las retinas de sojeada perversa. Ya solo diviso androides llenos de codicia aparte. La cultura está insaciable y darle un balón es arte. Dura prisión preventiva para muchos ideales. Pero aquí no se otorga aunque te callen. Juego la apuesta opuesta si uno mis lazos. Esta adicción insólita a la lírica le da pie a mis actos. Surco bañado en plomo, traza un mundo de cuarzo. Y sé de mis raíces, no el indicio de mis rastros. Y me lo dan. Si es que yo me vuelvo loco, si hablo con lealtad, si apuesto no me equivoco. Porque presumen de ser la generación y no saben que el rap es revolución. Pues para todos, pero loco, te has quedado, lo vas a escuchar. Se trata de sentir el beat y fluir hasta el final. Estar sobre el suelo sin miedo a la adversidad. Decidir con principios cuál será el final. El final, la finalidad con facilidad. El rimar con versos con versatilidad. Demostrar coeficiente siempre con capacidad. Agilizar tu mente depende de habilidad. Y man, más barras que te desgastan. Aguantando el do a la que ya te abraza, ya te abraza. Y pone el brazo a torcer, de aquí no me moveré. Si ponen rap es mi casa. Vas, te vas, te mandan y callas. Pues no le mentirás y yo le daré batalla. Que si tú te rayas el poder está en tus manos. Y juntos luego midamos quién es el que da la talla. XXL puede nene, pero sigo si entretiene. Y tiene entre sus manos todo este estilo. Primo, ya sabemos que es exacto lo que interfiere entre estos superpoderes y este castigo divino. En Avernos donde ardes el valor es sangre fría. En macetos donde antes pétalos eran semillas. El tablero donde ases dejan soles a cerillas. El adentro donde yace el remador de mar de heridas. En acero forjes sables, tétanos en la retina. El arquero con el panzer pensando flechas perdidas, el lamento corre el trance del pavor en manecillas. Me encaré con dos verdades que ya son el pan del día, como cabezas de hidra fluyendo al estilo hidráulico. Tanta arena, tanta cal para albergar lo cálido. La meta es ver meta y que se meta metálico en el cráter donde volcan los sentimientos volcánicos. Acaricié la luna y me tomaron por lunático, sin sentirme de gala y con afán a lo galáctico. Son órdenes del can, pero no escucho sus cánticos, pues nunca han visto un gráfico resaltando su graf. Avaladas alabada, la vereda de la bala me releva la venada. Que vengaba la verbena, venera al que beba baldes, lava al vendar las banales alabanzas a balsas de blandas barcas a la vera. Cara a cara calaveras, veras calar cada vela de carabelas que velan al desvelar que veneran. Eran bengalas de larvas de venas envenenadas, ceban banderas a bandas, el rap de cebaderas. Yo, ¿adicto a qué? Mi adicción se ha vuelto algo serio. Esto es solo el principio. Néstor Prades i Miguel Cordero van parlar sobre cine amb temàtica LGTBI, repassant com va sorgir el Dia de l'Orgull Gay i algunes de les pel·lícules més destacades amb aquesta temàtica. Hola, bon dia. Con motivo de la celebración a finales de este mes del Dia de l'Orgullo Gay, hoy nos hemos propuesto hablar un poquito del cine con temática LGTBI y recomendaros algunas películas que para nosotras son imprescindibles. En la actualidad, el cine y los personajes LGTBI son algo que está a la orden del día. Existen incluso muchos festivales para este tipo de cine. Se puede decir que es un género en sí, pero esto no siempre ha sido así. Hubo una época en la que las historias no se podían centrar en la orientación sexual de las personas. Pero a principios de los 60 las cosas empiezan a cambiar y el tema de la homosexualidad empezó a reflejarse de forma más directa en el cine. Es aquí donde situamos Un sabor a miel, del inglés Tony Richardson, una película de 1961 perteneciente al movimiento inglés Free Cinema.
cuenta la historia de Jo, una chica adolescente de clase obrera que vive con su madre adicta a la bebida. Jo está buscando su lugar en el mundo, ya que se siente marginada por la sociedad, sobre todo cuando su madre la abandona después de casarse con un hombre mucho más joven que ella. Es entonces cuando Jo conoce a Geoffrey, un joven homosexual que la cuidará, protegerá y le dará todo el cariño que nunca le han dado. Geoffrey posiblemente es uno de los primeros personajes abiertamente gays que son tratados con respeto desde el guión. La película resume las principales características del free cinema: realismo a ultranza en el retrato de las clases sociales más bajas de Inglaterra, tratamiento valiente y sin moralina de temas que aún hoy en día siguen siendo conflictivos, como las relaciones disfuncionales, el racismo, el sexo adolescente e interracial, el aborto, la homosexualidad o el alcoholismo. Todo ello filmado de forma casi documental en los suburbios de una Manchester industrial, fría y sucia, con una magnífica fotografía en blanco y negro y el uso de la cámara en mano. Otra película fantástica, un poco más tardía, de 1977, es Una jornada particular, de Ettore Scola, protagonizada por Sofía Loren y Marcello Mastroianni. Todo transcurre el día 6 de mayo de 1938. La ciudad de Roma se prepara para la llegada de Adolf Hitler en visita oficial a Mussolini. Mientras tanto, en una pequeña comunidad de vecinos, solo quedan la portera, una ama de casa y un locutor de radio recientemente despedido del trabajo por su orientación sexual. Antonieta y Gabriel establecen una relación afectiva muy especial que les permite evadirse durante unas horas de la tristeza y monotonía de la vida cotidiana. Buenos días. Buenos días, señor. Buenos días. ¿Cómo? ¿Usted no viene? No. Ah, claro, usted no tiene criada. Sofía Loren, el mito erótico por excelencia del cine italiano, aparece al comienzo de la película recogiendo su casa y despertando a su numerosa prole. Está en bata, con zapatillas y desarreglada. Es el retrato de la típica mamá italiana, que da muchos hijos a su marido y cuyas inquietudes jamás serán tenidas en cuenta. Ese primer contraste entre lo que representa Loren como paradigma de belleza italiana y su condición en la película de ama de casa de toda la vida ya nos indica que una jornada particular es atípica. Cuando poco después se nos revela que el rol de Mastroianni, arquetipo del galán masculino italiano, es el de un homosexual en absoluto viril, ya todos los esquemas se ponen patas arriba. Sin estridencias y con naturalidad, Scola rompe con lo establecido. Hitler y Mussolini en las calles, arrastrando a la muchedumbre, han dejado por una jornada particular que dos personas recuperen y vivan las únicas horas de libertad de sus anodinas vidas. El único momento en que se han recuperado el uno al otro, en que han vuelto a ser ellos mismos, en que han sido libres, en el que dos completos desconocidos empatizan hasta el grado de salvarse el uno al otro. En el cine español también tenemos ejemplos de cómo ha ido evolucionando el tratamiento de la homosexualidad, de pasar, como las películas de Hollywood o del resto del mundo, de pasar de un trato vejatorio hacia el homosexual, donde, pues bueno, cuando no es risas hacia esa persona, se le encarga ser el malvado de la película, pues el cine español va poco a poco recuperando personajes mucho más interesantes. Con la llegada de la democracia, con la muerte del dictador, España vive una etapa de aventura y libertad, de mucha libertad, porque incluso se realizaron películas que a lo mejor hoy en día parecerían demasiado transgresoras. Son los años en que surgen figuras tan importantes como el propio Pedro Almodóvar, ¿no? Y ya toca no solamente el tema de la homosexualidad sin tapujos, sino que además aparece con una normalización absoluta. Hay películas en aquella época que a mí me parecen muy interesantes. Hay dos que tocan el tema de la política. Una es El diputado, de Eloy de la Iglesia. Otra
es de Pedro Lea, a mí me parece muy interesante, que es un hombre llamado Flor de Otoño, que habla de un anarquista a principios de siglo. Y luego hay otra película que toca también el tema de la política de una manera fantástica. Es una película muy buena que yo recomiendo también ver. Es La muerte de Miquel, del director Imanol Uribe. La muerte de Miquel es una estupenda película del director vasco Imanol Uribe. Uribe intentó plasmar en una película, en uno de los momentos más duros del llamado conflicto político vasco, una situación central en torno a la cual confluyen los numerosos elementos de poder que se planteaban en aquel conflicto. Per últim, el trombonista vilafranquí Rubén Prades, acompanyat d'alguns alumnes del Conservatori Superior de Música de Castella i Lleó a Salamanca, oferint una xicoteta mostra del que han fet aquests mesos de confinament. Avui volia dedicar-li la classe col·lectiva que anem a fer els alumnes i jo a mon pare. Avui dia 21, mon pare complís 80 anys. Artemio, la tentadora, complís 80 anys. I en aquestes, en tot el que ha passat, pues, no pots anar a veure ton pare, no pots abraçar els teus amics, no pots donar una classe presencial als teus alumnes, t'has de reinventar, t'has de readaptar, però traus coses molt positives. Entonces, en les nostres classes, algo fundamental per tocar el trombó és com cantes la cançó, com te la imagines, com la bufes i després com la toques. I anem incorporant a poc les articulacions. I tal com estem donant classe, doncs apareix la meva filla, Natàlia. Hola. Hola. T'estan veient a Vilafranca també, eh? Dile, hola, abuelo. Dile, hola, abuelo. Vale? Vaig a continuar. Vinga, ves. I entonces, en estos temes, posem un calfament, entren els fills, toquen a la porta, això funciona així. I ha sigut, en certa manera, ha sigut molt divertit. Variación de Begin de Begin, no está mal. Lo importante, insisto, es glissando lento y cada uno que nos vayamos incorporando que haya un ritmo, ¿no? Porque estamos en emisión y por lo tanto que haya ritmo. Es ta, ta, sol, sol, fa, fa, mi, re, mi, do, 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 re, mi. ¿Ok? Cada uno con la versión que quiera, le toca a Julián. Hola, Eric. Te toca, Julián. Entraríamos, no encuentro el sacapuntas mi hijo, no sé si lo habéis visto vosotros. Ahora entraríamos en velocidad de crucero. Este glissando que estamos haciendo, ahora sin meter la articulación, vamos moviendo la vara a velocidad real. Entonces, pero tenemos que dejarnos llevar, o sea, no mandamos sobre lo que está sucediendo. Soplamos, nos imaginamos la canción y movemos al sitio exacto donde corresponde cada nota. Algo que le gusta muchísimo a Jorge, que es el vibrato. ¿Vale? Vamos cantando y vamos utilizando el vibrato. Pablo, cuando quieras. (Risa)
que haya más velocidad, más ritmo, velocidad crucero. ¡Qué fuerte! Aquí hablamos de moléculas, de cómo nos conectamos. Me ha sonado el móvil. ¿Quién os imagináis que era? Que no lo he cogido. Mi padre. Tu padre. Que ahora estará mosqueado porque no le he cogido el teléfono. Porque estoy trabajando, obviamente. Pero estamos tocando su tema. ¿Quién llama? Artemio. Artemio, qué nombre, ¿eh? Es Artemio Prades. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres tornarem en 7 dies amb més actualitat local i municipal. Adeu i bona setmana.